Hola, bona tarda, tornem a ser per aquí, benvinguts. Si aneu passant per aquí, doncs recordeu de compartir el vídeo, és molt fàcil de fer, copiant l'enllaç i enganxant-lo doncs, al Facebook, al Twitter, al WhatsApp, subscrivint-vos, apretant la campaneta, posant el m'agrada en el vídeo, així apareixerà alguns dels vostres contactes, amics o a gent que pugui estar interessada en aquests temes dels quals parlem. Val? Bé, dit això, aquest vídeo continua sent un annex o, diguem, un vídeo que segurament serà de 10 minuts, com és el format que estem mirant d'aconseguir. I bàsicament vull fer justícia al vídeo anterior, que parlàvem dels miralls miratges, no? Espanyols. Perquè miracle també és una paraula que ve de la mateixa arrel. És un miracle veure un miratge. És un miracle veure's a si mateix reflectit en el mirall, oi? A l'espill. Bé, bàsicament parlarem dels miracles espanyols, vale? Perquè la veritat és que es vulgui o no acceptar, s'han fet molts miracles, I bé, enumerem-los una mica i segurament doncs, acabarem parlant d'algun altre tema o ho tallarem simplement aquí. El primer miracle espanyol que se m'acut és el miracle aquest de la bombolla immobiliària, no? De principis d'aquest segle, del segle XXI, i que va acabar estrepitosament com a conseqüència o com a raó, segurament no, però sí que és veritat que va acabar amb allò de Lehman Brothers i la caiguda de la borsa i de JP Morgan i tot això, no? El 2008. Aleshores, bé, allò anava pujant en augment, es va crear molta construcció, que fins avui en dia encara hi ha, òbviament, famílies arruïnades i són edificis, construccions buides al mig del no-res. És quan es va començar aquesta mena de bogeria de construir els AVEs aquí i allà i van acabar fent més línies d'AVEs que les que té la Xina, per exemple, tot per convertir ulls del món a Madrid en una mena de lloc que replega tot allò que pot de les províncies, entre cometes, de les costes espanyoles, doncs el centre geogràfic i també, diguem, el centre geogràfic de la península, que ells volen que sigui el centre neuràlgic de l'economia d'Espanya, però que no és així, encara que hi hagi molts intents perquè sigui així. Bé, el que sigui això és un miracle que va acabar sent un miratge i que ha acabat sent un no-res, val? Aleshores, però no sempre ha sigut així. O, bueno, a veure, hi han hagut els miracles aquells que sovint hi ha algun canal de ràdio que fa temps que seguia abans, ja no, però bueno, que explicaven efemèrides de la història d'Espanya, de l'imperi espanyol, no? En castellà, òbviament, encara que ho fessin uns catalans de València. Bueno, el cas és que era bastant interessant, jo ho seguia, jo sempre els deia, bueno, que sapigueu que això ho feien molts catalans, perquè, clar, eren miracles, De cop i volta, els espanyols, no?, d'allà, de les guerres de Flandes, doncs estaven en minoria, no tenien que viure, estaven aïllats en una illa al mig d'una marisma i havien de vèncer un poble que es resistia dels malvats flamencs o holandesos, o com se'ls hi vulgui dir, dels Països Baixos. I bueno, com qui no vol la cosa, n'hi ha un que troba una figura d'un sant o una santa que no sabem qui és, s'hi consagra, tots foten una missa, i aquella nit, curiosament, fot tant de fred que glassa i crea com una mena de braç glaçat entre aquella illot i la costa on hi ha el poble emmurallat que s'ha de conquerir. Sense dir res, caminen cap allà, conquereixen en plena nit per sorpresa l'enemic i vencen. Bueno, independentment de que aquest miracle hagués existit, aquest i tots els altres que s'expliquen en aquesta mena de conquestes durant el segle aquest de l'imperi espanyol, el segle XVI. Val? Nosaltres tenim l'obligació de comentar i dir, en base a totes les investigacions de desenis d'anys
de, de l'Institut Nova Història, que molt probablement aquelles efemèrides, en cas de, o no, que fossin certes o no, les van fer els catalans. Val? Aleshores, sí, els catalans varen evolucionar de ser els almogàvers a ser els terços espanyols. I hi ha imatges de la creació dels terços espanyols a les Illes Terceires i tots van amb banderes catalanes, amb molts pals, recordant molt a lo que esdevindria la bandera dels Estats Units d'Amèrica. Val? Bueno. I, òbviament, amb els vaixells en allà, vull dir que hi ha una costa i, per tant, això indica que molt probablement eren els terços espanyols quan sortien dels vaixells, però quan estaven a dins dels vaixells eren els mariners. Infanteria lleugera que ràpidament es convertia en formació militar terrestre. Val? Vull dir que allà tens l'origen dels mariners dels Estats Units. Val? Bueno, que ja n'hem parlat fa 2 vídeos i tornaré a enllaçar el vídeo aquell que vam dir que catalans, irlandesos, alemanys, aquest vídeo és brutal i tothom l'hauria d'escoltar a Catalunya. Dirà, és que no podem compartir el vídeo perquè l'Albert va molt despentinat i jo només puc defensar-me dient que vic a Islàndia i no puc estar-me pentinant cada 5 minuts. I és molt que em reculli el cabell enrere. Aleshores, bé, agraïm-me que faig això. Al final algú ho ha de fer. I jo ara es dona la situació que tinc temps per fer-ho. Aleshores, aprofitem-ho tots plegats perquè, òbviament, com més corri això, jo també me'n sortiré beneficiat com a un català més de molts catalans que potser a algun moment determinat ens dignarem a ser dignes, no? Aleshores, quins altres miracles hi ha? A veure, pensem-ho. A veure, hi ha un miracle, a veure, no són miracles el que estic dient, són coses, però clar, són des de fora, un extraterrestre que vingués o algú que s'ho miri de fora la història d'Espanya i diu, ostres, quin miracle, no? Quin miracle! És un miracle que hi hagi 500 millones de españoles, ¿no? O de hispánico hablantes en el mundo, no? Tu? Hi ha 500 milions que parlen aquesta llengua. Clar, quan els catalans els diem, escolti, que això no sabem què ha passat aquí. No, això sí que és un miracle que hi hagi tanta gent que parli aquesta llengua, tot en països subdesenvolupats, menys Espanya, que òbviament no és subdesenvolupada perquè té Catalunya o els països catalans o els regnes catalans a dins. Però si no ens tingués a nosaltres, segurament també ho seria. Aleshores, és que Perú està tirant endavant, és que Argentina finalment ja fot 5 setmanes que no hi ha inflació. Vale, o sigui, molt bé, o sigui, potser al final algú ha après alguna cosa o potser simplement han venut el seu sistema bancari a la City de Londres, com va fer Xile fa 4 dies enrere, i sembla que finalment les coses comencen a funcionar. Però escolteu, al principi del segle XX, Argentina i Estats Units eren pràcticament el mateix en extensió, en població, i el producte interior brut d'Argentina era superior al dels Estats Units. Què ha passat durant el segle XX? Pues, òbviament que a la City de Londres no li ha interessat que els països de parla o institucionalment castellana doncs, tiressin endavant. I aquest és el punt. És un miracle a mitges, és un miratge, és un altre miratge de tants. Veus a molta gent parlant castellà, sembla que el castellà s'hagi d'extendre, si escoltes el president Trump, sembla que s'hagi d'extendre per tot els Estats Units. Però la veritat és que ho han muntat de tal manera que han multiplicat la població d'Estats Units per un X no sé quan durant un segle, han fotut guerres i tal, ells s'han quedat amb tot pràcticament, el sistema financer de la City s'ha traslladat a la Fed dels Estats Units per tenir-ho tot més ben apamat. Recordem, allò de la Fed es va firmar quan s'estava enfonsant el Titanic. Ja no és un secret per ningú. Val? Ara sembla que estan tornant a canviar el sistema financer, però bueno, sempre són els mateixos. I ja està. Aleshores, clar, sí, tothom parla el castellà, però són països que en cas de que tirin endavant és perquè el seu sistema financer
està sent completament controlat per als angloamericans, que l'únic que volen, encara que vaig parlar fa uns dies de francoamericans, deixem-ho en angloamericans de moment, perquè el concepte que vull fer servir, perquè l'únic que volen realment, ara per ara, és dividir el món en aquests 3 blocs que apareixen al llibre 1984, que eren els angloamericans, que es diu Oceania, en el qual inclouen Austràlia, Sud-àfrica i totes les dues Amèriques, i per tant l'Amèrica hispànico-parlant forma part d'Oceania i té capital a Londres, val? I per tant parlen anglès. Aleshores, això és el que ells volen fer, val? I cap allà van. I diuen, van parlant de que afegiran a Mèxic, i clar, per ells Mèxic és tota l'Amèrica que parla castellà, val? Bueno, aleshores aquest miracle, no? Tothom parla castellà, però per què? Bueno, és una mena de deixa'ls que parlin castellà i que fotin els seus tinglados i que es vagin empobrint mica en mica. Val? I amb aquesta cosa del castellà s'han anat amagant les comunitats de catalans, que són els que van fer les independències. De tots els estats americans, tots es van independitzar gràcies als catalans. Ara bé, clar, com eren aquells catalans, a qui servien aquells catalans, potser aquells catalans eren ja maçons, i la maçoneria, encara que hagués nascut a Catalunya, es va consolidar a la City de Londres també. Per tant, sí, és veritat. A veure, s'ha d'anar posant cadascú al seu lloc, val? Però sí, les independències de tots els països que ara parlen castellà es va fer per als catalans. I ja està, i segurament en aquell moment doncs, era un 60-40 d'influència i per un petit marge doncs, aquells pobles parlen castellà. En realitat parlen castellà perquè el Borbó o perquè la família dels Borbons, l'elit de Madrid, parlen castellà i així ho van decidir. I l'elit catalana que es va traslladar a governar l'imperi des de Madrid, allà ben protegits, que ningú els molestés, especialment que els catalans que tenien les seves lleis no els molestessin, doncs van decidir que parlarien castellà i ja està. I aquest és el miracle. El miracle és que 4 renegats nobles catalans i un emperador moribund es van quedar allà al mig de la península, van escollir una llengua que no tingués res a veure amb la catalana per als drets adquirits a nivell històric que tenim els catalans i que algun dia en parlarem de quins drets tenim i encara podem recuperar-los, oficialment no els hem perdut, doncs es van quedar allà i des d'allà organitzaven l'imperi d'alguna manera. Parlaven en telèfon, és una conya, però deien, anaven, com que eren catalans però vivien a Madrid, i hi havia colònies de catalans a Sevilla, colònies de catalans a tot el litoral espanyol parlava català, val? Bàsicament, deixem-ho clar, així. Aleshores, deien, ei, nano, que hem d'enviar gent cap allà, Bueno, tal, i cuideu bé l'escribano de región i l'inquisidor, I ja està. Que no hi hagi llibres, que el rei vol que els llibres surtin en aquesta llengua, vale? Molt bé, vinga, és igual, viva per Espanya, i per això veus gent que lluita per Espanya, fins i tot el 1714 els catalans surten a defensar Catalunya, però per Espanya, i quan en Dalí mor també diu visca el rei, visca Espanya i visca Catalunya, això també està gravat, dius, hòstia. És a dir, la visió que es té i que s'ha tingut d'Espanya per part dels catalans és molt diferent a la que s'ha estat construint en els darrers decennis. Darrers decennis em refereixo a menys de 50 anys. Val? I que té com a protagonistes els sud-americans, diguem, mestissos. Val? I això algun dia en parlarem. Però, vaja, ja no cal dir-ne gaire cosa. Primer, perquè no queda bé, i segon, que és això, en realitat la llengua castellana és la que es va forçar a parlar als indígenes a base de mala llet per part dels inquisidors que venien de la metròpoli de Madrid. I ja està, bàsicament. I per això hi havia els criolls, els catalans o espanyols catalans, que eren els que feien les comunitats, els negocis i tal, els que feien les institucions i tal, i de cop i volta, mica en mica, van venir tots aquests adoctrinats, que eren molts més,
i per al que sigui, per mà d'obra o per al que sigui, van acabar agafant el poder social de totes aquestes comunitats i aquestes ciutats, no? I a més, amb guerres que anaven passant a Catalunya i tal, doncs, tenien prou feina, estar ocupats batallant contra Madrid, que a més haguessin de protegir totes aquelles colònies catalanes de tot el món. De totes maneres, la gran revolució d'en Francesc Macià va començar precisament, i l'estelada que coneixem va començar precisament en els, jo ja ho dic directament, els països catalans del Carib, val? Perquè allà hi havia famílies catalanes, ara que s'ha fet tan famós el fet aquest de la vanera al català, no? Aquest vaixell de guerra, no? De la flota d'ultramar. Que aquest any, el 2025, no volien que es cantés i ha sonat una i dues vegades més a tot el territori català perquè, clar, la gent de Catalunya encara és independentista, s'estima el seu país i hem guanyat. Val? Aleshores, un aplaudiment i hi ha força el Canut i força Catalunya. Ens n'hem sortit aquesta vegada. I bé, de moment doncs, vull deixar-ho així, amb una cosa positiva que ha passat. Aquest és el tema d'avui. Espero que us hagi agradat. Segur que tindreu molts altres casos per parlar-ne. Però bé, fins la propera. Gràcies, una abraçada.